9 mesos de convalescència, una llarga tortura de molèsties musculars i òssies i d'una insofrible sensació d'avorriment que la petita Frida pal·lià amb la invenció d'una amistat imaginària, una estranya companya de jocs que visitava sempre que volia. Només havia d'acostar la boca a la finestra del costat del llit, llançar una bafarada humida i sobre el vidre entelat dibuixar amb l'índex una porta. L'accés a un indret acollidor on habitava una nena d'alçada i complexió semblant a la seua, una criatura màgica, àgil i etèria, de faç imprecisa, que reia constantment sense emetre cap so i dansava, ingràvida, mentre ella la seguia, extasiada, amb esguard.